Di di na na na. De la recerca del radi de la Terra d'Eratòstenes. Comencem la nostra recerca. Tan, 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 tan! Tum! Com era això? No, està, fes com a... 6,28. Sí, això. Jo vaig sumar, eh? Pis. Per què de 36.000 divisió entre dos pis? Ties, estic gravant, eh? Ah, bueno, David, estem fent matemàtiques ara mateix i que anàvem a començar el projecte d'Eratòstenes. I he pensat que seria una bona idea presentar-te el treball en un vídeo en lloc de per escrit. Sí, perquè així t'expliquem tot el que de veritat pensem i d'aquest projecte que n'hem tret. Bueno, ara David, que t'hem explicat tot el que hem fet i tal, comencem. Aprofitant que aquest és l'any de l'astronomia, vam fer un treball per mesurar el radi de la Terra seguint el mètode de l'Eratòstenes. Nosaltres vam fer el següent. Primer vam sortir al pati a prendre mesures. Vam posar una cartolina i vam construir un trípode. Cada uns certs minuts, entre 5 i 10, marcàvem la punta de l'ombra del trípode a la cartolina. Després, unint les creus obtingudes, vam fer una línia recta. A partir d'aquesta vam poder fer la mediatriu i gràcies a la mediatriu vam obtindre l'ombra mínima. Al saber que havíem de fer més coses, ens vam desmaiar. Però amb la nostra força de voluntat i tot això, pues, per aconseguir un 10 vam seguir endavant. Vam unir l'altura del nou món, del nou món, 43 centímetres, amb la línia per on passava el sol. Obtenint així un triangle que era a l'altura del sol, que era 48,5 graus en aquell dia. Fins aquí la nostra superrecerca, Andrés. Anem a la publicitat. Undone me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. I won't hesitate no more. No more, it cannot wait. I'm yours. Els de les fotos anteriors són els nostres companys de primer de batxillerat, el dia 2 d'abril a Praga. Van fer més o menys el mateix que nosaltres, amb la diferència de que el seu nòmon era de 160 centímetres i l'angle del triangle que van obtenir els hi va donar 45 graus, quan a nosaltres ens va donar 48,5, tenint el nòmon de 43 centímetres. I won't hesitate no more, no more. El primer que hem de fer per saber el radi de la Terra és fer coincidir els graus dels dos llocs perquè siguin del mateix dia. Amb la qual, si volem saber quin era el grau de Praga el 20 de març, hem de fer el càlcul següent. 45 graus menys 5 graus i 6 minuts és igual a 39 graus i 54 minuts. Per tant, sabem que el grau de Praga el dia 20 de març era de 39 graus i 54 minuts. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn your... I
per saber la diferència de l'altura del sol, cal restar els graus de Barcelona als graus de Praga. Per tant, entre Barcelona i Praga, la diferència de l'altura del sol era de 48 graus 30 minuts menys 39 graus i 54 minuts, que dona 8 graus i 36 minuts. I a partir de la web que el David ens va proporcionar, sabem que la distància cap al nord que separa Barcelona de Praga és de 967 quilòmetres. Amb totes les dades que hem obtingut, podem fer aquesta taula. Amb tot el que ens ha explicat el David i sabent fer la regla de 3, obtenim les dades següents. X és igual a 360 per 967 entre 8 graus i 36 minuts, que és igual a 360 per 967 entre 8,51 graus, que ens dona 40.907,168 quilòmetres, que aproximats són 40.900 quilòmetres. Com que per saber la longitud d'una circumferència cal fer la fórmula següent, 2 per pi per radi, obtenim que el radi de la Terra és igual a 40.900 entre 2 per pi, que és igual a 40.900 entre 6,28, que ens dona 6.512. Trapped in the past, I just can't seem... amb la qual obtenim el resultat de tot aquest treball. Així que a través del mètode d'Eratòstenes sabem que el radi de la Terra mesura aproximadament, David, no t'enfadis, 25 de 05 de 09. T'estimem!